Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, com cada matí prenent el pols a l'actualitat de la ciutat. Avui volem parlar de temes socials, volem parlar del pla d'ocupació que promou Creu Roja a les comarques del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Segurament tenim la idea, la imatge de Creu Roja com una entitat dedicada a alguns aspectes, però potser no el de l'ocupació, el de fomentar la inserció laboral entre els col·lectius més vulnerables de la societat. Doncs és un pla que ja funciona des de fa 20 anys i avui en volem parlar amb dues de les tècniques d'aquest pla d'ocupació. La Yolanda Somos Carrera, tècnica d'empreses. Yolanda, molt bon dia. Hola, bon dia. I també la Núria Blanco, tècnica d'ocupació. Núria, també bon dia. Hola, bon dia. Així d'entrada i per contextualitzar, poso damunt la taula dades perquè al llarg de 20 anys Creu Roja ha atès més de 11.000 persones, insistim, a les comarques de Tarragona, més de 6.000 dones i prop de 5.000 homes, tot això a la província de Tarragona, i de les quals unes 3.270 han aconseguit feina. Això són les dades dels últims 20 anys. No sé si vosaltres, sense entrar en dades concretes, heu notat que en aquest temps de pandèmia, no? En aquests últims dos anys, ara que farà dos anys del primer confinament a causa de la Covid-19, heu notat en aquests dos anys doncs més gent que acudia als vostres serveis? Sí, el número de persones ateses que hem tingut s'ha incrementat, lògicament. Però ha sigut a partir durant tots aquells 20 anys, eh? Però sí que aquests dos últims anys s'ha notat un increment important. És un servei, sí, el de l'ocupació, que segurament no el té associat molta gent a Creu Roja. Què feu? Explicant sintèticament a què es dedica Creu Roja en aquest àmbit de la inserció laboral. El que volem, l'objectiu que té el pla d'ocupació és que una persona trobi una feina, lògicament, però anem una miqueta més enllà, perquè trobar una feina avui en dia significa integració, significa salut, significa no excloure't de cap lloc, no? Llavors, a partir d'aquí, intentem que la persona millori, s'empoderi. A quins col·lectius o a quines persones us adreceu, Núria? Normalment està dirigit a persones que estan en una situació complicada o que necessiten un recolzament en la seva recerca de feina. Llavors, normalment tenim els projectes diversificats o especialitats per col·lectius i tenim un que és dirigit a majors de 45, un per a dones, especialment algunes dones que estan patint violència de gènere, després joves menors de 30 anys, en aquest cas tenen garantia juvenil, han de tenir garantia juvenil, i després també tot el tema de refugiats i persones immigrants. Em sembla que no deixo cap, no? No. Déu-n'hi-do, és a dir, que toqueu col·lectius vulnerables en general, no? Sí. Hi ha algun que predomini especialment ara mateix? És a dir, que hi hagi un perfil d'usuari que predomina més que d'altres? Jo el que detecto és que és un perfil més tirant a baix, no? Jo estic amb els joves, amb el projecte de joves, i bueno, és un perfil que moltes vegades no ha finalitzat l'ESO i que no han treballat mai. Llavors el que intentem és que tinguin una sortida professional el més aviat possible i si poden tornar cap a la formació reglada. En quant als altres projectes, no, pues, també són persones amb dificultats, no? I que bueno, intentem ajudar-les. Com us arriben a Creu Roja? A través de serveis socials o directament que venen sol·licitant ajut? Tenim un canal molt obert, no hi ha res establert concretament. Ens arriben des de finestreta, des de persones que algú li ha dit, escolta, pues mira, apropa't a la Creu Roja, que allí t'ajudaran a buscar feina. Serveis especialitzats, parlava la Núria de les dones de violència, totes venen derivades. Persones amb discapacitat també, els joves que també ens deriven, serveis socials, el SOC. Sí, tenim moltes portes obertes. I així d'entrada, què feu? És a dir, us arriba una persona amb algun d'aquests perfils que comentem i quina és la primera cosa que feu les tècniques de Creu Roja amb aquesta persona? Primer fem el que diem l'acollida, no? És rebre la persona, fer una primera entrevista, valorar en quin moment es troba i veure si és susceptible de poder incloure's dintre d'un projecte d'ocupació, perquè tot s'ha de dir que són places limitades, val? Però la persona no queda mai exclosa. Encara que no entri en un projecte d'ocupació, continuem treballant amb ella dintre d'un altre servei més d'orientació.
si veiem que no és el moment idoni per a que aquesta persona treballi. Llavors es fa una primera valoració en què un projecte li podem donar més suport i més recolzament, i a partir d'aquí pues, fem tota una sèrie d'accions, que nosaltres li diem un itinerari d'inserció, per activar i per valorar realment què fem amb aquella persona. De fet, orientació i acompanyament, doncs, serien com una mica les paraules clau, no? És a dir, acompanyeu aquestes persones i també les orienteu. Orientem, treballem tot el tema del currículum, de les cartes de presentació, com fer la recerca de feina d'una manera més adequada, tot el que són les entrevistes actualment, que ha canviat tot això amb el Covid, hem vist que s'ha canviat la manera de fer selecció de personal i tot això també intentem que ho coneguin perquè ho facin més bé. I bueno, també fem les capacitadores, no? Sí, què és les capacitadores? Explica'ns. Bueno, és formació, no? Dintre de lo que són les accions que tenim determinades, una part important és moltes vegades l'actualització, no? Hi ha persones que han quedat allunyades del mercat laboral, sobretot normalment coincideix amb les dones, llavors el que fem és fer una formació, que nosaltres li diem la capacitació, una formació capacitadora cap al mercat laboral, normalment és un ofici concret, doncs pot ser o de carnisseria, o de peixateria, o pot ser de comerç, bueno, tenim establerts diferents formacions. I a partir d'aquí doncs, reforcem aquella persona, actualitzem els seus conceptes i tot el que envolta en aquella professió, no? Les competències també, que també treballem tot el tema de competències, i a partir d'aquí pues, intentem fer pràctiques amb empreses on les persones puguin posar en marxa, no? I puguin fer l'ofici dintre d'una empresa perquè vegin la realitat, no? Sí? I a partir d'aquí pues, a veure si es produeix la inserció i l'objectiu. Al fil del que comentes, diverses coses. Una, els cursos, per exemple, de formació, els feu a la mateixa seu de Creu Roja? Depèn, perquè nosaltres no som especialistes. Clar, per això llavors, pregunto. Sí. Llavors, normalment, contactem amb centres de formació o empreses determinades, hi ha empreses que ens fan una demanda concreta, no? Pues mira, necessito formar tantes persones per a aquesta ocupació, no? I bueno, anem parlant, anem programant tot això, però no, les nostres instal·lacions molt poques. Clar, i al fit també del que comentes, quin és el paper de les empreses? O com, primer, com les aneu a buscar, m'imagino, o com les empreses s'adrecen a vosaltres, i quin paper tenen precisament en tot aquest procés d'orientació i de formació d'aquests col·lectius amb més risc? Tot, com et deia al principi, no? Tot ha sigut una evolució. No? Al principi, pues, fa 20 anys, pues, era tocar una porta, no? Que tothom se sorprengués, totes les empreses, no? Bueno, qüestionessin una miqueta la feina, però bueno, a poc a poc s'ha anat treballant. Les empreses tenen un paper primordial, perquè són les que realment al final ajuden a les persones a la inserció. Vale? I trobeu una bona predisposició o costa molt encara? Bueno, depèn de quina empresa. Normalment estan obertes. Avui en dia la veritat és que no trobem tantes dificultats com fa 15 anys enrere, que tothom se sorprenia, no? Que és el que deies tu, estem associats a tot el tema sanitari, no? I de prevenció, i quan tocaves una porta i deies, no, és que fem ocupació, però això què és? Per què ho feu? Què els hi passa a aquelles persones? Per què les esteu atenent? Bueno, tot té un sentit. Avui en dia pues, és més fàcil. Hi ha moltes entitats també aquí a Tarragona que treballen temes d'ocupació. Llavors, bueno, qui més o qui menys ha sentit parlar una miqueteta després d'ocupació. I quins sectors d'empreses són els que d'alguna manera necessiteu més o col·laboren més i s'impliquen més en els vostres plans d'ocupació? Hi ha alguns sectors, m'imagino, que són prioritaris, no? Sí, sobretot el sector serveis, o sigui, tot el que engloba el sector serveis, tot el tema d'hostaleria, neteja, comerç, tot això és primordial per nosaltres, perquè és el que comentava abans la Núria, no? Són persones que moltes vegades tenen un nivell més baix, no? O sigui, sí que contem amb perfils universitaris pocs, d'acord? Per pocs, però sí que són persones pues, que fa temps que no estan al mercat laboral, els hi costa o no tenen una formació reglada, com deia la Núria, no? Amb els joves també ens passa. A partir d'aquí, pues, anem fent. Amb En el cas dels joves concretament, Núria, què et trobes? Què us trobeu més o menys en el dia a dia? Quin és el perfil majoritari? El perfil majoritari és un perfil, el que comentava abans, no? Que el nivell formatiu és més aviat baix i tenen poca experiència laboral o experiència en negocis familiars o sense contracte, ¿vale? Que han estat allà fent feina, però que no és
no és reconeguda dins de la vida laboral. Llavors, el que fem amb ells és veure una mica què necessiten o què els agrada per intentar anar cap allà, no? I llavors, també és una, com són bastant joves, normalment, perquè al principi havia més, teníem més joves majors de 25. Últimament estem atenent a joves molt joves, o sigui, amb 17, 18, 19, 20 anys, aquesta és la mitja d'edat que estem atenent. I llavors, bueno, necessitem molt el tema de les competències, de les habilitats socials, de la responsabilitat, de poder accedir, conèixer més el mercat laboral, cap on poden anar, quines feines poden fer, i creure més en ells mateixos, també, que és clar, molt important. Una mica d'autoestima, sí, no? Sí, molt, sí. Perquè en aquest col·lectiu de joves, quan parlem de joves, Núria, també n'hi ha, per exemple, menors extutelats, que potser han estat, doncs això, tutelats per l'administració fins als 18 anys, però després ja no, perquè ja són majors d'edat, o fins i tot nois que han vingut d'altres països no acompanyats. Sí, sí, sí. També estem atenent aquest perfil. Llavors, bueno, el que passa que fem, com fem les capacitadores i tot, i fem que estigui tot igualat i, bueno, els ajudem amb la recerca, no? Igual que a la resta. I en general, quin és el grau d'inserció laboral? Perquè vosaltres ja feu tota la tasca d'acompanyament, d'orientació, de fer pràctiques a les empreses. Després és molt difícil que això culmini, bueno, sí, amb una inserció plena? En principi, si són nois que tenen ganes, que fiquen interès, que fan la capacitadora, que fan les pràctiques i que estan per lo que estan, pues sí que s'incerten. Tenim un 50%, un 50% i escaig d'inserció més o menys, no? Sí. Més o menys cada any. O sigui que bastant bé. El que passa és que, clar, ja sabem, el treball dels joves normalment és precari, molt temporal, no? Bueno, sí, la realitat. L'estabilitat laboral és difícil per ells, no? El que passa és que, bueno, està bé que entrin al mercat laboral, que provin, a veure si els agrada. A vegades també els motiva a tornar a la formació reglada, que és un dels nostres objectius, no? Que reenganxin amb el que és la formació. És a dir, que vagi, que tornin a estudiar, sí, per dir-ho d'una manera clara, i que es continuïn formant per poder aspirar, per poder accedir a feines millors, no? Digues. Aquestes dades que nosaltres aconseguim, vale, és perquè es fa una feina, s'intenta fer una feina molt individualitzada, no? Parlava dels joves. Es valora molt el perfil, es valora molt, pues, un tema de competències, es valora molt les ganes a on ells volen anar a treballar. Llavors, és una feina que intentem que sigui molt personalitzada. Per a aquest motiu? Per a que no s'abandoni, per a que s'impliquin més en el projecte de recerca i per a que l'objectiu sigui concret. Però ens passa amb els joves i ens passa amb tots. Clar. O sigui, no, nosaltres no tenim una màquina o una fàbrica, no? De dir, mira, tu aniràs aquí. No, no, això no funciona així. Això funciona que valorem, parlem amb la persona, les teves, diguem, limitacions, no?, que pots tenir a nivell d'horari, de fet, bueno, ens adaptem una miqueteta i anem a buscar una feina que pugui fer i que la motivi, que motivi aquella persona. A partir d'aquí és quan s'obtenen tots aquests resultats. Clar, hem parlat molt ara de joves, m'imagino que altres col·lectius que ja esmentava abans, potser un altre de prioritari, són aquestes persones més grans de 45, 50 anys, no? És això? Sí. I com és aquest perfil? Clar, suposo que és molt diferent el dels joves, en el sentit que busquen potser altres coses o altres necessitats, no ho sé, pregunto. Bueno, són persones molt motivades, la veritat és que, i que poden aportar molt, i aporten. Tenen més dificultats en accedir al mercat laboral perquè avui en dia el mercat laboral és molt precari, no? Com deia la Núria, i bueno, i hi ha persones, pues, que potser també al ser de generacions anteriors no estan acostumades a aquests canvis, no? Els hi costa molt, no? Pues tindre, per exemple, no tindre una feina per tota la vida, no? Com se deia abans. Avui en dia les feines no són i no seran per tota la vida, no? Dintre d'una vida laboral potser tens 4 o 5 feines, sí? I és el hàndicap que tenim amb aquest col·lectiu. Però normalment són persones molt motivades, després, amb moltes ganes d'aprendre. No, també hi ha persones majors de 45 que el que ha passat és que, com tot està canviant i està tot, pues, funcionant d'una altra manera, la que són les feines, s'han pues, de readaptar, no, amb aquesta nova realitat. I després també a vegades han tingut que canviar de sector, perquè en el seu sector, pues, ja no hi ha feina, i llavors han de fer tot un canvi, no, de, bueno, un reciclatge. Sí, no? Molt important també. I aquí ja en aquesta data un biaix de gènere, és a dir, més dones, sí. Teniu sobretot més dones com homes? Sí, claríssim. Sí.
Acabo. Com us podem trobar físicament? Vosaltres esteu a la seu de l'Avinguda Andorra, a la seu de Creu Roja? Sí, sí, exacte. Estem a la seu i qualsevol persona pues, se pot dirigir, pot venir, pot trucar. És a dir, no cal trucar. Que vagi derivada de serveis socials? No. La porta està oberta. Qualsevol persona que tingui inquietuds per problemàtiques laborals pot acudir a vosaltres? Correcte, sí, sí. Hi ha algun sistema, bàsicament, la presencialitat o...? Bueno, ens poden trucar al 977-24-50-62 o poden enviar un mail a creurojafor@creuroja.org. Molt bé. Doncs avui hem volgut donar a conèixer una mica aquest aspecte de Creu Roja, que jo crec que és força desconegut, no? El dedicar-se a temes d'ocupació, d'inserció laboral. És una tasca que estan realitzant fa 20 anys, que déu-n'hi-do, i avui dues de les seves tècniques ens han ajudat a entendre què fan i com treballen amb aquests col·lectius més vulnerables de la societat tarragonina. Yolanda Somos Carrera i Núria Blanco, moltes gràcies, felicitats per la feina. Gràcies. I que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu, gràcies. Avui parlant d'ocupació, de temes socials, des de la perspectiva de Creu Roja Tarragona. Avui, aquí, al Bon Dia Tarragona, a Ràdio Ciutat de Tarragona.